Tenim el Toni Soler i el Víctor Amell a la taula per parlar de TV3, un canal de qui en les últimes setmanes s'ha dit, per exemple, tot això. TV3 se ha convertido en el nodo de Cataluña, es una, en este caso una televisión claramente que trabaja cada día por la independencia. Yo me conformaría, llámeme conformista, lo digo irónicamente, con que TV3 sea una televisión pública de calidad que sirva a todos los catalanes, si puede ser que nos cueste un poco menos. Si se cumpliera en TV3 su libro de estilo estaría tan feliz, por tantas cosas. Como ya se ha solicitado, debería hacerlo ya, de hecho el propio Parlamento de Cataluña tendría que revisar el funcionamiento de TV3, no puede ser la televisión pública catalana un aparato de propaganda política de unos determinados intereses partidistas. Me parece que sería bueno empezar porque los grupos pidieran al señor Torrent que en esos plenos que convoca por sorpresa se hiciera un debate en profundidad sobre el sectarismo de TV3. Desde luego me parece que es ejemplo de todo menos de pluralidad informativa. Lo que tendría que hacer la TV3 y en este caso la Generalitat de Cataluña es cumplir con la propia ley y el marco regulatorio de la TV3. La intervención de TV3 no pasa por la liquidación del independentismo, sino por la recuperación de un cierto equilibrio democrático en una televisión pública que pagamos con el dinero de todos. ¿Que la ve mucho TV3 usted? Algo. He sido invitado. ¿Ha sido invitado? Sí. ¿Y ha ido? No. No he ido, ¿no? ¿Y por qué no va? Verá, porque a veces uno se resiste a servir de excusa. Felipe González, com Albert Rivera, Maria Dolores de Cospedal, Miquel Iceta, Soraya Sáenz de Santa Maria i Pedro Sánchez, tots ells convidats per TV3 i convidats per aquest programa, no han volgut venir encara. Estarem encantats de rebre'ls quan vulguin. Iceta sí que va venir a aquest programa, per cert, en el seu moment, però ara no ha tornat. Com dèiem, encantats de rebre'ls, però de moment el que diuen de TV3 és això. La pregunta que em ve al cap, què és el dimoni, TV3? Perquè escoltant-los... La TV3. La TV3. Però veus, ja el fet que aquests polítics que hem sentit diguin la TV3, ja ens dona la pauta que hi ha una llunyania i un desconeixement. A mi el que diguin no em serveix de molt, perquè són polítics, i entenc que la seva feina és mentir i escombrar cap a ells. Ostres. Sí, sí, és la seva feina. I la fan molt ben feta. Ara bé, jo, que soc català, que dic TV3, i que soc crític de televisió, i que me la miro, no de quan en quan, sinó que me la miro, perquè és la meva televisió, i perquè m'interessa, i perquè soc català, la pago, i perquè tinc interès, i perquè per feina l'he de mirar a sobre, doncs jo sí que diria que hi ha una manca de pluralitat. Però ho diria perquè crec que la pluralitat és un desideràtum sempre insatisfet. És a dir, mai no hi ha suficient pluralitat. Sempre hem d'anar a buscar més. Sempre ens hem de preguntar quina veu falta. Sempre hem d'anar a buscar veus que ens desconcertin, que ens contravinguin. Perquè si no, si acabem sentint sempre les veus que ens agraden, no estem fent un bon servei a la pròpia TV3. Ara hi entrem, en això de la pluralitat, però abans volia la teva resposta. És el dimoni, TV3? La TV3? No, bueno, jo estic aquí com a espectador de TV3, com et pots imaginar, no com a presentador d'un programa de TV3. Estic aquí com a simple espectador. Crec que els espectadors de TV3 som els que hem d'opinar, i aquest és un debat molt saludable. Està molt bé que la pròpia TV3 el faci. El que diguin veïns de Madrid, amb perdó, que són tots els que hem vist en el vídeo, excepte Miquel Iceta, francament... I Albert Rivera. Albert Rivera és veí de Madrid. Ah, viu a Madrid ja. Ara sí. Ah, sí, que es va comprar una casa. Es va comprar una casa, sí, això hem sentit a dir. No veuen TV3 i, per tant, com diu en Víctor, el que diguin forma part de l'estratègia dels seus respectius partits. Per tant, és un debat que està bé que els espectadors, els professionals, tinguem... Entre nosaltres. I entre conveïns. I entre veïns. Però per mi la gran pregunta no és si TV3 és plural. També hi ha de ser aquesta pregunta. I estic disposat a debatre-la. Per mi la qüestió és si la graella televisiva que els espectadors catalans reben a casa seva és plural. Del conjunt de canals. Sí, ja sé que TV3 és pública i que, per tant, això té una altra consideració. Però la gent a casa no fa aquesta distinció. La gent fa zàping, veu 70.000 cadenes, en veu una o dues en català, una o dues amb un punt de vista català de les coses, i resulta que aquesta
és l'única que és una pedra a la sabata de tots aquests polítics que hem estat veient. Em sembla que és desproporcionat, per dir un adjectiu que es fa servir molt en aquest programa i en altres tipus de debats. TV3 ha de vetllar per ser pluralitat, però TV3 és un petit oasi dins d'un oceà de televisió que ignora a la llengua catalana, la realitat catalana, i que fins i tot es caracteritza últimament per una gran hostilitat cap a determinats plantejaments que són molt transversals a Catalunya. Per tant, em sembla que el problema audiovisual que tenen els espectadors catalans principal no és TV3. Sí, però aquí hi ha dos debats, llavors. Sí. La televisió a Catalunya, sí, que és el que tu estàs enfocant, i la televisió de Catalunya, que és aquesta. Jo porto 33 anys i 10 mesos criticant a La Vanguardia la televisió espanyola. Per exemple, ara mateix he de dir que l'informe setmanal que s'ha emès avui és de vergonya, perquè menteix sobre un assumpte molt polèmic, que és el del màster de la Cifuentes, emmascarant, maquillant ni tan sols citant al diari público.es, que és qui ha esbombat la notícia. Per tant, aquestes coses jo les vinc dient de fa molt de temps. Per tant, em considero legitimat i amb autoritat per dir coses de TV3. I si parlem d'aquesta, de TV3, jo miro els programes on hi ha debat polític, que en principi la pluralitat l'estem mesurant en aquest terreny, en l'àmbit polític, que són el Més 324, del Grasset, el Tot es mou, on hi ha un debat, els Matins, i aquest programa també, deixo davant del teu. I, però és humor. I està molt bé, hi ha de ser. I sí que trobo que hi ha un discurs hegemònic, que és el del sobiranisme, que hi ha de ser, perquè aquí hi ha 2 milions de conveïns que estan necessitant aquest escalf, aquest confort, aquest espai de refugi, on trobar una veu que no la trobaran a cap altre lloc, i entenc que aquesta funció, que jo quasi diria de teràpia social, l'ha de fer aquesta cadena. Però mai oblidant ni mai deixant orfes a altres catalans que no tenim aquesta passió, la passió independentista, no la sentim, què hi farem, però que és la nostra també, TV3, i voldríem també un programa en el que discutissin entre ells persones no independentistes. Igual que aquest programa és un programa on discuteixen entre ells persones independentistes. No només, Víctor. Ja, no només, però sobretot. I això sí que de vegades dius, hòstia, i jo què? I no és un peix, no és un peix que es mossega la cua, perquè nosaltres, i segur que la resta de programes que has citat, conviden diàriament o setmanalment tots els representants polítics. Hi ha molts d'aquests representants polítics que no venen perquè diuen que TV3 és poc plural, però si no venen llavors seguirà sent poc plural. Llavors, és que d'acord, estem en uns però jo ara no vull parlar de polítics, no vull parlar de representants de partits polítics, que ja sé que us diuen els del PP i els de Ciutadans no volem venir, i es fan un autoboicot i serveix per després dir que TV3 no és plural. És que ja ho sé, és un joc, no. Jo t'estic dient... Fan les dues coses. Diuen que no els conviden, però venen, perquè en Jordi Canyes està avui. Bueno, sí, avui ha vingut Jordi Canyes. Sí, però Toni... Toquen la campanya i van a la processó. Sí, però... I li agraïm molt que hagi vingut. Sí, sí, a mi ha estat molt interessant que vingui. És que precisament el que necessitem és això, que vinguin per escoltar diferents veus. Ja, però jo estic fart de polítics. Jo el que necessito és periodistes, escriptors, cineastes, filòsofs, cantants, poetes, historiadors no independentistes i catalans. Que no tenim aquí, a Catalunya, per què convideu tant gent de Madrid? No tenim aquí, a Catalunya... No, que està bé que els convideu, Sí, però no són independentistes, però, els madrilenys que venen. No, però és igual, jo vull catalans no independentistes. És a dir, gent com jo. I vull que siguin persones que tenen darrere una autoritat com a filòsofs, com a poetes, com a literats, com a escriptors. Deixem estar de polítics. Aquí hauríem de tenir gent interessant, que saben coses, que han fet un currículum, encara que sigui sense màsters, que tenen una vida i que no són indepes i que poden debatre entre ells o amb indepes i enriquir un debat que li hem regalat als, anava a dir una paraulota, polítics. Tu creus que totes aquestes figures que has citat s'atreveixen a parlar tan clar com ho estàs fent tu ara? Aquest és el problema. Quan el Felipe González diu no, no vull anar perquè no vull servir de coartada d'una pluralitat que no existeix, perquè podran dir és que ha vingut el Felipe, entenc que ell té tot el dret a fer-ho. Segurament Esmurri ho està fent amb uns objectius diferents dels que pretén, és a dir, motius polítics, però quan no és tan sols ell, perquè a mi m'ho ha dit gent, que ara no vull esmentar perquè m'ho han dit en privat, gent admirable, interessantíssima, que m'han dit no vull anar a TV3. I jo, però per què? I argueixen el mateix. I també jo noto que hi ha una certa por, una temença de venir a TV3. Aquí hi ha un problema. És a dir, no pot ser que a Catalunya hi hagi cap català
que tingui por d'anar a la seva televisió. I si està passant, ho hem d'arreglar. Tu i jo, i tu, ho hem d'arreglar, perquè no pot ser, no ens ho podem permetre. No ha d'haver cap català que tingui por a venir a la seva televisió. No pot ser. Bueno, per tant, TV3 té un problema. Has de pensar que gent com jo, per exemple, aquesta por d'anar a alguna cadena espanyola no la tenim, perquè sabem que no passarà. Ja. Per tant, aleshores, aquesta por doncs, no, ja no existeix. Ja, vivim bastant més tranquils. Sí, saps què vull dir? Sí, sí. Després, però això no jo no vull frivolitzar la por que dius que senten algunes persones que no volen venir a TV3, però sembla que tots els estudis que s'han fet respecte a nivells de pluralitat, a TV3 resisteix molt bé la comparació amb les cadenes convencionals espanyoles, la resisteix fins i tot amb nota, que, i això no vol dir altra cosa que està menys lluny, diguem-ne, de l'objectiu de la pluralitat, que no està assolit, evidentment. Però que TV3 té més intenció de fer-ho, claríssim. Que TV3 té més intenció de fer de servei públic, que TV3 dedica més espai que cap altra cadena del seu prime time a parlar de temes com de proactiva Open Arms o de problemes de, socials, econòmics, de l'envelliment de la societat, com va fer l'altre un sense ficció, fantàstic. Jo crec que TV3 té uns estàndards de qualitat que estan molt per sobre de les cadenes convencionals espanyoles. I després, insisteixo, els poders públics tenen una funció bàsica, que això estarem d'acord, que és corregir les desigualtats. Vale, però no i en el terreny audiovisual, TV3 ha de corregir una desigualtat bàsica, que és l'únic canal que s'emet en català i des d'un punt de vista català de les coses. I aleshores, sembla que no podem focalitzar els atacs justament a la part feble de l'equació, que em sembla que és evident que és TV3, perquè a més TV3 pateix una situació de mancances econòmiques de tota mena, no només a conseqüència del 155, sinó a conseqüència, que aquest és un altre tema que hauríem de parlar, del duopoli de Mediaset i d'A3 Media, que tenen tot el pastís publicitari per a elles, etc. Bueno, hi ha moltes variants a comentar en aquest punt. No? Però si focalitzem en la pluralitat, sempre hem d'aspirar més. A més, no conformar-nos que les altres són molt poc plurals, per tant ja anem bé. No, hem de voler més. Hem de ser exemplars. I comparar-nos a la televisió més plural del món, no amb televisió espanyola. Perquè guanyarem segur si ens comparem amb televisió espanyola, perquè televisió espanyola és un exemple de partidisme de tota la vida, excepte els 7 anys de Zapatero, que van ser modèlics. Van ser modèlics. Fins i tot el Partit Socialista li deia a Zapatero que era idiota. Era idiota per tenir una televisió espanyola plural, imagina't. Per tant, menys aquell període de 7 anys, televisió espanyola ha estat sempre molt partidista i jo no vull que TV3 es compari amb televisió espanyola. Jo vull que TV3 sigui la millor televisió del món en quant a pluralitat. I per això sóc aquí. I per això escric el que escric. Les dades de pluralitat a les que feia referència i de qualitat a les que feia referència al Toni, és que són estudis que estan recollits a les eleccions del 21 de desembre, els debats polítics, perquè en parlàvem d'eleccions, que es van fer als programes de TV3 van ser els més plurals de tots els que es van fer per la campanya del 21 de desembre. La valoració, l'índex de valoració qualitativa que fa GFK del mes de març és de rècord, és un 8,5. Aleshores, davant d'aquestes dades, que l'audiència, evidentment, recull, perquè també les dades d'audiència són de rècord a TV3. Tu em parles de la nit del 21 de desembre. Les eleccions del 21 de desembre. Sí, i tant, sí. Però és que l'anàlisi s'ha de fer ja crònicament, no un dia. Clar, que segur que va ser modèlic. Són les últimes dades que tenim, els últims estudis oficials que tenim. I està molt bé, i de fet, les quotes de pantalla de TV3 són extraordinàries, però és que jo vull que siguin més grans. Jo crec que TV3 pot tenir quotes més grans si es fixa que hi ha molts catalans que se senten orfes de la seva televisió, TV3. És a dir, per què no els guanyes sense perdre els que ja tenim, que són els que li donen les quotes de pantalla a aquest programa tan extraordinàries, no? Però podries tenir quotes més altes. Porta més gent diversa. Laura, no t'ho dic a tu, Laura, a tele, no? I segur que creix l'audiència del fax. O tens por que perdis per la banda independent? No, té cap por, perquè li va molt bé l'audiència. En té molta, li va molt bé, i és merescuda, perquè és un programa on s'hi senten moltíssimes veus, justament, sobretot en comparació amb programes d'altres formats que veiem a les televisions espanyoles. I el teu programa, per mi, és un model del que és la pluralitat. Ja parlant d'un programa concret, perquè és que no s'escapa ningú de rebre, i això m'encanta. El gag de l'altre dia de l'Indepe que va al psicòleg, és extraordinari. Demà li dedico la meva columna a La Vanguardia.
Faicunya, a La Vanguardia, perquè era boníssim aquest gag, no? I la paròdia de la Rahola, extraordinària. Que per cert, he vist que la Rahola venia avui amb unes arracades del llaç que jo crec que se les ha copiada de la paròdia, la caricatura que li fan. No, és que la setmana passada li va regalar una noia del públic. Llavors era el gag que imitava la realitat. Jo vol dir que l'equip de Vestuari del Polònia va estar molt al lloro i les va copiar. Molt bé. Una altra de les acusacions que es fa a TV3 és que és una televisió que adoctrina. Adoctrina TV3, i si ho fa, adoctrina en quin sentit? A veure... Clar, però per l'Infocar, que és un programa que ha estat multipremiat i multicopiat, si em permets, arreu del món, i que és un referent de com s'intenta explicar l'actualitat en els més petits, va ser víctima d'una campanya absolutament vergonyosa. Vergonyosa. Convertint en... i a més orquestrada i coordinada, perquè, ostres, quan la Brunet es posa d'acord és que van tots a coro. I... per sort no li ha afectat, perquè segueix sent un bon programa i segueix fent la seva funció com l'ha de fer. Però és un típic exemple de com un programa que fa una funció que és explicar l'actualitat en els nanos que no veuen el Telenotícies... I parlar de tot. I parlar de tot, exactament. De fet, no hi ha cap altre programa com l'Infocar en tot el panorama televisió espanyol, no existeix. A Europa sí, però a Espanya no. Segur, perquè l'adoctrinament allà ja el reben per altres vies, diguem-ne. No el necessiten. Jo aquell Infocar que va ser motiu de polèmica el vaig mirar i ho vaig trobar perfectament... Vaja... irreprochable des de qualsevol punt de vista. Per tant, aquí entenc que torna a entrar la pugna política aprofitant no sé què. Ara, per l'altra banda, adoctrinar, adoctrinem tots. Tu tens fills, no? Jo tinc fills. Jo els he adoctrinat. És a dir, vull dir, amb amor, Sí, sí, sí. Estic segur. L'amor és un adoctrinament. És a dir, tot el que fem i el que diem és adoctrinament. Clar, però és inevitable en el bon sentit, En el bon sentit. És a dir, que tot diari té una línia editorial. Tota tele té una filosofia i una línia editorial. Tot programa té una línia editorial. I això no és adoctrinar, és mantenir una línia. Clar. No? Ja està. És com quan ensenyes... Si ensenyes un mapa de Catalunya i el marc de referència geogràfic que ensenyes és Catalunya, es converteix en adoctrinament, i si una televisió espanyola fa el mateix amb el marc d'Espanya, això és reflectir la realitat. No, també és adoctrinament. O no ho és cap dels dos casos. Sí, sí. Una qüestió de perversió del llenguatge, que jo crec que és un problema molt estès quan es fa referència a TV3. I a TV3, ara torno al meu discurs, al meu rotllo, D'acord. Que és que a TV3 jo crec que hauria de poder venir qualsevol persona catalana com per casa seva. I ningú, i això t'ho dic a tu, li hauria de preguntar si canta o no canta l'himne, per exemple, no? Què més dona? I si parla en català o parla en castellà, és igual, perquè és casa nostra i nosaltres som així. Jo soc una persona que sempre he dit que els himnes estan per ser xiulats. Les banderes estan per ser cremades i per ser xiulades. I les nacions i les pàtries, amb molt de compte. Tu has convidat aquí alguna persona que et digui... Que els diguin els jutges, això, eh? Ja, bueno, m'és igual. Tu has convidat aquí alguna persona que et digui que no té himne, que no té pàtria, ni nació ni religió? Ja tens una. Willy Toledo. Sí, Willy Toledo, vale, doncs ja som dos. Passa que ell té una pàtria, que és Cuba. Això no m'ho va aclarir. No t'ho va dir? Va defensar els xinos, però... Jo tinc el meu pare, la meva mare, els meus germans, els meus fills, alguns paisatges que m'agraden d'allà baix, de la Vella i l'Arcabònia, i sobretot la filosofia, la poesia, l'art i la música. Aquesta és la meva pàtria. Ara vull un aplaudiment. Un aplaudiment? Perquè si no queda... Sí, sí. És que si no queda massa solemne, i així ja distendim una miqueta. Suposo que aquest comentari me'l feies per Inés Arrimadas. Bueno, perquè recordo aquell dia que tu li vas com insistir si havia cantat, i jo pensava, no cal, perquè em recorda els vells temps del Miguel Ors, gent que no vull comparar amb ells, de Televisió Espanyola, dels anys 60 i 70, que eren com molt patriotes, molt nacionalistes, i que demanaven dels altres expressions públiques del seu patriotisme. I això a mi no m'agrada. Aquí estàs pressuposant una posició política meva que no existeix. En tot cas,
ella és una política, representant política, de fet és, representa el partit amb més vots i més escons al Parlament, per tant, se suposa que ha de tenir un respecte pels símbols, no? Jo entenc que tu com a periodista li has de preguntar. I a més va ser notícia aquells dies, per això li demanava. Per tant, tu com a periodista li has de preguntar. Ella et respon i ja està, no has d'insistir, perquè si no sembla una altra cosa. És la meva opinió, I la respecto totalment. Per exemple, demà el Vicent Sanchís, director d'aquesta casa, entrevistarà Puigdemont. Sí, des de Berlín. Tu què li preguntaries a Puigdemont? Tantes coses. Què li preguntaràs, Sanchís? Què li preguntaries tu? Doncs mira, jo li preguntaria com és que el dia 7 o 8 de març que va sortir... No, anem tan lluny. No, el dia que va sortir de la presó de Nonchenheine Hans. Sí. No? Com es diu? No sé. Hans. El Bayern de Múnich o alguna cosa així. El dia 7 de març. No sé. Sense demanar-ho, ja te'l donen. Veus, claro. No. Va dir una cosa que ara te la diré, però jo vaig pensar, ostres, el dia 26 de novembre va dir que Europa era un club de països decadents. A què no ho diu ara? No? Uh-huh. Aquell dia ho havia dit Federico Jiménez de los Santos, i vaig dir, mira, a los Santos diu avui el que havia dit de Puigdemont fa uns mesos. No? Doncs això perquè li hauria de preguntar. Uh-huh. I després va dir una frase a preguntes d'una periodista de Madrid, al Puigdemont, que és que la independència no és l'única solució per Catalunya. Jo voldria que el Vicenç li digués, podria repetir-me-la 3 vegades, aquesta frase? El que Puigdemont va dir és, nosaltres fem una proposta que és la independència, que l'Estat faci la seva... No, va dir, la independència no és l'única solució cas, per Catalunya. Jo vull sentir-la 3 vegades. És l'únic crític que fa una crítica d'una entrevista que encara no s'ha fet, Això té molt de mèrit. Però, espera't que passi l'entrevista, que igual t'agrada. No, que tinc molta gana de veure l'entrevista. I després de l'entrevista, si no m'equivoco, hi ha un debat amb els directors dels diaris per comentar-la. Fantàstic. Informativament, el valor que té això és indiscutible. Fantàstic, i tindrà una gran quota de pantalla, segur. No, segur. I jo m'ho miraré i faré una crítica favorable, segur. És independentista, TV3, Toni? TV3? Uh-huh. Jo crec que TV3 ha sofert una evolució molt semblant a la que ha sofert a Catalunya. I aleshores, TV3 en gran mesura és, quan diuen és la meva, ho continua sent, en el sentit que l'evolució política que han tingut molt bona part del catalanisme tradicional cap al sobiranisme, doncs també s'ha ben reflectit en la presència de noms propis a TV3. Però jo no crec que sigui el principal qualificador. Jo crec que és la televisió nacional de Catalunya. I això sol ja està posat en qüestió. És a dir, que TV3 pretengui ser una televisió nacional catalana, per alguns ja suposa que és una televisió excloent, i que és una televisió que fa por, i que és una televisió que deixa fora part de gent que troba que Catalunya no és una nació, per exemple. Doncs mira, si trobes que Catalunya no és una nació, això s'ha de respectar, i s'ha de respectar els que creguin que qualsevol cosa a Catalunya. Però em sembla que tots partim d'un consens bàsic, que és que Catalunya és una nació i que dins de les seves institucions hi ha una televisió pública nacional, que és TV3, i que aquest qualificatiu jo crec que no l'ha de perdre. I m'ha agradat molt l'Artur Mas, que ha dit aquí aquesta cadira, que aquesta casa la van guanyar fent el peix al cova. Sí. Doncs a mi, això, jo és el que vull. Jo vull tornar al peix al cova. Jo sóc autonomista. A mi m'agradava aquella època en què l'Artur Mas seia aquí, i aquí seia Mònica Terribas, directora en aquell moment d'aquesta casa, i es barallava amb el president demanant-li més recursos per a aquesta casa, en directe. Hòstia, això ara no ho podem fer, perquè no tenim president, el director ha d'anar a Alemanya, el director d'aquesta casa. M'agradaria anar el 5 de setembre i els recursos no els té. Bueno, els recursos no s'han tingut mai. No els té cap president d'aquí. Però en tot cas, abans es podia discutir i demanar. I ara què? Hem perdut. Jo vull tornar el 5 de setembre. Es pot? Hi ha una màquina del temps? No. Crec que no. No, jo crec que res tornarà a ser igual. Ja. I aquesta tele és la Televisió Nacional de Catalunya, totalment d'acord, i ha d'evitar el risc de convertir-se en una bombolla filoindependentista. Ha d'evitar aquest risc, que és un risc que està a la vora, a prop. No dic que hagi caigut, no. Però és un risc que hem d'evitar. Aquest debat és interessant. Ha de ser una televisió nacional o una televisió autonòmica, TV3? Bueno, aquí juguem a la semàntica, a les paraules... Uh-huh. Jo crec que per mi no és un problema les paraules. Si a tu t'agrada nacional, és nacional.
aquesta televisió. I Catalunya és una nació. No passa res. A tu t'agrada això, no? Que a mi m'agradi no importa. No, sí, ens importa. A mi m'està bé. No és un problema sempre i quan vingui tothom. És a dir, el fet que siguin nacional, que no parlin únicament els que consideren que Catalunya ha de ser un país independent. No, que vinguin tots. I continua sent, encara serà més nacional. Quanta més pluralitat de veus i més ventall, més nacional. Més enllà de qui ve i qui no ve, hi ha moltes crítiques també per com s'expliquen les coses, per com es tracta la informació. No sé si estareu d'acord amb alguns dels tuits que hem seleccionat. Per exemple, un tuit de Juan Carlos Girauta. El llegirem ara. Això és del 25 de març, aquí ho veieu. Engranaje clave del golpe de estado. Mm. Un altre, n'hi ha molts, però per exemple, un altre del Partit Popular, d'Andrea Levy, que diu això. És que són polítics. Clar, però està acusant... TV3 en aquell moment estava fent programació especial per explicar les protestes, el que estava passant. Un altre tuit de Xavier García Albiol. Diu que TV3 és un perill per la convivència a Catalunya. Això ja va més enllà de la crítica del pluralisme, entenc, no? Diu que estava incendiant la població. I encara Rosa Díez, que ja podrem dir que rebla el clau, i diu que... Escriu malament. Incontrovertible està mal escrit. Sí, oi? Seria incontrovertible. Això mateix. Violència, agrades... És que ella no està adoctrinada per TV3, llavors. No, ni té màsters ni res. El que vull dir, aquí s'està criticant una manera d'explicar, de fer especials, no? D'explicar el que estava passant en aquell moment al carrer. Això... No, jo crec que una tele ha d'informar. Però altres cadenes també ho feien. La Sexta, per exemple, va fer programació especial aquell dia, el 25 de març, per explicar el que passava. Aleshores... Però és que TV3 és un objectiu polític, és caça major. És de les poques eines que converteixen aquesta comunitat autònoma, que és Catalunya, en una comunitat nacional. I aleshores, molta gent a l'estat espanyol ha arribat a la conclusió que sense TV3... entre altres coses, a Catalunya el problema català deixarà d'existir perquè deuen pensar que la gent, que la població catalana és una colla de borregos que no pensen per ells mateixos. Però i aleshores, per això surten tots aquests atacs de forma coordinada, no és gens casual. Està el llibre d'estil, està el manual del candidat, està en l'argumentari que tenen tots els diputats del PP i Ciutadans, cada dia fotre una castanya de TV3, pel motiu que sigui, entre les quals dir barbaritats com que TV3 alienta la violència callejera. Que això, perdó, això és un infundi. Això és una calúmnia. Això és per anar als tribunals. Vull dir, ho trobo molt greu, no ho sé. No, i si l'objectiu és realment, que no ho sé, però si fos aquest, carregar-se TV3, seria el més gran dels errors que es podia cometre. Doncs t'asseguro que és l'objectiu central de l'actual majoria política a Espanya és aquest. Tancar TV3. Sí. Doncs tens dades? Tens informació més concreta? Els fets, em remeto. Exacte. Doncs seria gravíssim perquè ara faré una petita butat, però que potser no ho és tant. Mirant alguns programes d'aquests que he esmentat abans, trobo alguns dels tertulians que són veritables revolucionaris de saló, això sí, de saló, que estan en un plató cremant-ho tot, és a dir, estan cremant el món. I jo penso, bueno, millor que estiguin a la taula que no al carrer. És a dir, potser una tasca de TV3 és tenir els revolucionaris al plató. Està bé. Per tant, hem de seguir mantenint TV3 perquè evitarà mals majors. I això és una broma, però no és tan broma que si un dia tanquessin TV3, jo sortiria al carrer. Perquè jo vull TV3, jo necessito la meva finestra per veure el món, que és aquesta, i per això soc exigent, perquè és la meva, no? I si desaparegués, doncs sí que hi hauria revoltes al carrer, però de veritat, Jo crec que la televisió, i també ho he dit de vegades de broma, evita que a Espanya hi hagi una altra guerra civil. Perquè la gent està mirant la tele, i quan estàs mirant la tele no vas a fer guerres, no? Que a l'any 36 el problema és que no hi havia tele, si no, no hagués estallat la guerra civil, segur.
Aquesta teoria és interessant. No, però és broma, però no és tan broma. Com a historiador l'havies estudiat aquesta, no? La teva revista, la història, hauries de fer una anàlisi de si hi hagués hagut televisió l'any 36, no hi hauria hagut. T'està demanant un article, al Món d'Ahir. És possible, ja en té un. Escolta, Víctor, que se't dona bé això, de fer... Has fet un cor. Estic tot el dia, sí, estic tot el dia, perquè, veus, aquest cor és que... Espera, que no ho veuen a casa. Aquí? Bueno, estic tot el dia fent esquemes, les entrevistes, perquè... Perquè jo al cor tinc allò que t'he dit abans. Els pares, els germans, els fills, alguns amics, pocs, i alguns paisatges, però no himnes ni banderes. Però és una tara que tinc jo, eh? Jo respecto a la gent que té aquesta passió, però jo no la tinc. Víctor, Toni, moltes gràcies. Suposo que no teníeu res millor fer un dissabte a les 2 de la nit que estar aquí a TV3 parlant de TV3. Ens anem a esmorzar, Víctor. Sí, sí, sí. Amb xocolata. Doncs espereu-me que d'aquí una estona surto. O electrocutar-nos aquí a darrere el videowall. No, aquí millor que no toquem el videowall, que si no el senyor realitzador s'enfadarà molt. Moltes gràcies. Gràcies. I ara, si vol passar el senyor Joan Dausà. Ara ve ell. Sí. I què fem nosaltres? Doncs el que vulgueu, però jo de vosaltres... Xurros? Xurros, xurros. O xurros, o seieu a la grada, com vulgueu, el que us vingui de gust. Gràcies.